100 anys no es fan cada dia, cosa que pot afirmar la Teresa, resident al nostre poble des de gairebé tota una vida. Per això, quan s'arriba a edat tan extraordinària, des de la Generalitat s'otorga la Medalla Centenària, entregada en aquest cas per dos membres pertanyents al sector de benestar social i família i també per l'alcalde de la vila, Enric Oliver, a més dels seus familiars més propers que no es van voler perdre tal esdeveniment. I li porto una carta i un present del departament. Abans de l'entrega de la medalla es va llegir un discurs sobre el significat d'aquesta i finalment l'alcalde la va entregar a la homenatjada, molt agraïda per aquest detall. Moltes gràcies. La Teresa va néixer a Can Julià Xic del Fou i va ser la germana gran de tres germans. Hi havia la Teresa, la Maria i el Jaume. I ella va ser la gran. Va ser modista, bueno, va estudiar per modista i tal. I llavors, quan es va casar amb el meu avi, va venir a viure a Can Xaparret, que és aquí a Cardedeu, casa nostra, diguéssim. Sempre està a punt per tothom, aquí a casa, i ha vingut tothom aquí a casa. Aquí a casa sempre ha sigut ben rebut tothom. I és ella que és acollidora, perquè deia, tot plegat un plat més. Teresa, considerada per la seva família com una persona riallera, fàcil d'estimar i sobretot molt hospitalària, va disfrutar d'una vetllada amb les persones més properes a ella i va poder lluir en un dia tan especial d'una família molt unida.